Lluís Omar, bona nit. Bona nit, bona nit. Gràcies. No sé si recordaves aquestes imatges i tu parlant anglès a Nova York. Ostres. Sé que s'havien gravat, que va ser una cosa bastant insòlita, perquè jo tenia una beca, estàvem estudiant... jo vaig fer el curs 86-87 a l'escola de HB Studio, amb Uta Hagen, i el company és Jaume Valls, que va morir. I estàvem fent una escena de The Odd Couple, l'estranya pareja. O sigui que... Tu feies de Pere o de Morant? Jo feia... Jo feia de... No, el Pere feia... tot el dia feia... Sí. I feia com així, després anava a buscar... Jo feia el Pere, jo feia el Pere. Fes el Pere. Sí, jo feia el Pere, exacte. Clar, no sé si per tu és més difícil fer això, és a dir, aquest teatre en anglès, o fer, per exemple, això de recitar versos de Lope de Vega. Bé, són dues coses diferents, realment... Totes dues difícils. Totes dues difícils, o sigui... Arribar a Nova York, perquè, clar, una cosa és l'anglès que jo havia estudiat, em vaig preparar, però després d'arribar allà... Actuar en anglès va ser realment un canvi de xip important. I ara, quan m'escolto, el meu anglès era bastant justet. Però bé, el que passa que d'aquestes coses el que està molt bé és fer-ho. O sigui, posar-te en una llengua que no és la teva... Jo, que no vaig fer la mili, doncs per mi aquell any... Jo venia de 10 anys en el lliure, seguits, continuats, i llavors va ser canviar de decorat, canviar de tot, canviar de llengua, i estar treballant em va fer una espavilada, diguéssim, a nivell vital i a nivell també actoral, que va ser fantàstic, i a més a Nova York, o sigui que va ser una experiència meravellosa. I Lope de Vega, jo... La paraula és una cosa que hi ha arribat tard, o sigui, hi ha arribat tard. Ara estic dirigint el que podem dir que és el temple de la paraula, que és la Companyia Nacional de Teatro Clásico. És una cosa que sempre havia volgut fer i que hi havia arribat d'aquella manera. Llavors, ara he tingut l'oportunitat no només de dirigir, sinó també d'actuar amb l'obra que estic fent. Et dirigeixo, actuo, i he pogut fer algun personatge, penso concretament amb el Fernando del Príncep Constant, que vam fer. O sigui, el vers barroc és fàcil? No. Difícil? Molt. La discreta enamorada, eh? I ara és la discreta enamorada. Ho estàs fent fins al 4 de juny al Romea. Fins al 4 de juny al Romea, sí. Però això que deies ara, és a dir, aquesta necessitat que deies que d'alguna manera tenies, era de tornar als clàssics? És a dir, d'aprofundir en aquests clàssics? O d'envoltar-te gent jove? Perquè aquí s'ajunten les dues coses. Bé, però això s'ajunta al... Sí. Jo tota la meva vida he fet clàssics. O sigui, en el lliure, bàsicament, fèiem clàssics. El que passa és que fèiem els clàssics universals. Quan vaig arribar a Madrid i els vaig dir... Jo els clàssics espanyols els he fet molt poc, no? Dic, però jo vinc a aprendre. Llavors em van dir, bueno, si ve a aprendre, per què ve, no? Dic, home, que vingui a aprendre no vol dir que no en sàpiga, no? El que passa és que no havia fet concretament el vers i els autors espanyols, perquè aquí, bàsicament, havíem treballat sempre en català. Però... És que aquests autors, i ara més que mai, o sigui, ens donen, ens ofereixen, ens regalen vida. I en aquests moments en el qual és difícil trobar vida, referents que siguin realment autèntics, valgui la redundància, i aquests autors venien ensenyats. O sigui, no és algú de... Jo de gran vull ser Lope de Vega, jo de gran vull ser Calderón, jo de gran vull ser Beethoven, o jo de gran vull ser Leonardo da Vinci... Aquests ho portaven de fàbrica. Esteu no esteu, això. Esteu no esteu. O sigui, tenien una mena de connexió. Bueno, el Cervantes va dir de Lope de Vega que era el monstruo de la naturaleza, abans que s'enfadessin, perquè després primer eren molt amics i després allà, clar, allà estaven tots junts en aquell moment, el segle d'or. Però què ens està passant, Lluís, que dius... Ara és un mal moment per això, no? És un moment poc autèntic, deies. Jo crec que és un moment en el qual vivim en un món... en el que compta molt qui ets, què tens, aparta't tu, em poso jo... O sigui, s'ha esvaït... L'altre dia estava escoltant la cançó Imagen del John Lennon. És possible ara una imatge del John Lennon apostant per uns valors que són uns no valors? Hi és en algun lloc, això? És difícil. Sí, perquè segurament estem molt polaritzats, no? És a dir, tot és Barça-Madrid, d'alguna manera. Hi ha com alguna cosa que és aquest apostar pel ser.
I el ser no té que veure amb el tenir ni amb ser el pitjor insult que es pot transmetre ara, és dir, ser un loser, ser un perdedor. I llavors hi ha alguna cosa en els valors que s'ha homogeneïtzat que tot té, i llavors jo crec que hem d'anar a buscar les esquerdes. I penso que el teatre és un espai per buscar aquestes esquerdes de vida. I que els clàssics moltes vegades són portadors d'un manà, d'ànima. O sigui, jo crec que el que és difícil de poder localitzar, perquè tot és com si, però l'ànima no és com si, és. I llavors, jo, clar, m'agrada treballar i sentir, ja porto uns quants anys amb això, que allò que faig contribueix a alimentar allò que no cotitza, allò que no compta, allò que sembla que queda... L'ànima. L'ànima. Clar, tu dius també que fas un exercici de rascar o de recuperar aquelles arrels catòliques que tu tens, amb el fet de tornar a agafar-se als textos clàssics. Això com t'ha marcat a tu, el fet de venir d'una família molt catòlica? Tens un germà capellà, també. Ostres, ara... Tenim temps? Tot el del món. Uau, jo vinc d'una família... Vull dir que aquest tema no sé com entrar-hi per aquí, però jo vinc d'una família molt religiosa, som 8 germans, o sigui, no? Els que Déu... Jo tinc 40 cosins germans. Que Déu proveeixi, no? Que Déu proveeixi, evidentment que era una altra època, no? Jo soc dels que a casa ens vam com dividir. I vam dir els que sí i els que no. Jo amb 14-15 anys vaig dir no. O sigui, jo no vaig més a missa, jo, saps, em vaig posicionar i la família es va com fer una mica un cisma, no? Allò de dir els que sí i els que no. Però ens portem molt bé, eh? O sigui, ens estimem molt i tot això, evidentment, amb el cap dels anys. I jo he fet una mena de ara cap aquí, ara cap allà, perquè quan vaig arrambar amb tot, o sigui, jo soc una persona amb una inquietud espiritual important. I llavors tot això després em va portar, doncs, el Zen, el Tao, diguéssim, vaig fer com la curva, no? De veritat? Sí. Jo soc meditador, o sigui, soc una persona que... el Tai Chi, el Qigong, o sigui, que he fet tot aquest recorregut des de fa molts anys, després el Vipassana, i després, de cop i volta, vaig anar a parar, diguéssim, amb un referent que tinc ara, ho dic perquè tu m'has preguntat, el Pablo Dors, diguéssim, amb una associació que es diu Amics del Desert, que és una associació d'una red de meditadors, i aquí, en aquest camí, no perquè sigui... Més que la paraula catòlica o el catòlic o l'universal, però sí que en aquest viatge, al final, de recerca d'un mateix, hi ha un moment que també et trobes... Que a vegades ens fa massa por, perquè jo, per exemple, he fet 2 espectacles sobre Sant Joan de la Creu, ara en faré un altre, que obrirem el Magro, en el qual és el viatge a través dels místics. Jo crec que la mística és una eina en aquests moments, perquè els místics estan al marge d'aquesta bé i aquesta malament, de la moral i tot això. Místics o el mateix misteri de la vida, no? Sí, bueno... L'interrogant. L'interrogant, la vida, i sobretot què és el que val la pena... Hosti, ens estem posant molt... Està bé. Transcendents. Per a mi, què és el més important? És el viatge cap a un mateix, cap a l'essència, cap a qui ets. Per això la meditació és un espai de recerca... de recerca, de buscar la pau, diguéssim, a través del silenci. El primer que fas quan t'asseus a meditar i et poses en quietud, el primer que ve és la inquietud, no? O sigui, això és així. Però sí que en aquesta recerca, en aquest camí cap a l'essència, et pots trobar amb Déu, diguéssim. Però ja et dic, no és tant un Déu en un sentit moral, no?, del bé, del mal, del cel, de l'infern, sinó allò que té a veure més amb l'amor, allò que ens posa junts, allò que d'alguna manera... La pau, no? Sí, la pau, allò que ens fa que al final... Per exemple, amb la mística és com si anéssim a buscar una cosa dalt de la muntanya i es puja des de diferents llocs i tots estem d'acord, diguéssim. És igual els musulmans, els sufís, l'hinduisme, el taoisme... O sigui, és... I la inquietud de buscar sentit a les coses crec que és una cosa que està... d'una manera molt més generalitzada del que ens pensem, perquè crec que, d'alguna manera, tots tenim aquesta manca d'alguna cosa, aquesta imatge del John Lennon, d'alguna cosa que ens faci sentir que tot això està molt bé, que ens hem de batallar, però que hi ha alguna cosa que transcendeix això, que al final és el més important. I tots estem com àvids, tenim aquesta set d'aquesta cosa. El problema de tot això és quina forma li donem a això, no? I la forma pot ser... Pot ser teatre, pot ser... El teatre és un lloc a través del qual...
a través del qual... Jo per això dic que jo estic encantat amb aquests autors, amb Calderón, amb Lope. És un espai, diguéssim, de... Jo els hi demano, quan treballo amb els joves, que abans m'ho has preguntat i no te n'he parlat, però jo els hi dic... Jo no preparo actors i actrius, jo preparo persones. O sigui, vull que treballem amb la persona i després resulta que estem en un espai perquè la companyia nacional és com un centre d'alt rendiment. O sigui, el vers barroc no n'hi ha prou amb ser actor, s'ha de ser actor del vers barroc. Llavors això és com una especialització. Hi ha una tècnica, i és un repte perquè hi ha molt de treball que està per fer, hi ha molt de treball fet, però hi ha molt de treball, és molt apassionant. Però dintre de tot això... dintre de tot això, ja no sé per què ho deia, però, en fi... Però jo no m'esperava, que anéssim pel teatre, perquè parlàvem d'una manera de connectar, diguéssim, amb aquesta mística que deies. Exacte, sí, perquè llavors el teatre, què és el que... O sigui, l'escenari és un espai en el qual... Què m'agrada de Lope de Vega? Que Lope de Vega... Calderón és diferent, perquè Calderón és més com un intel·lectual, diguéssim. Més allò, com diria, en paraules de Valle Inclán, diria cráneo privilegiado, no? O sigui, Calderón... Però Lope posa la vida. O sigui, el que ell ha viscut de la vida, la seva relació amb les dones, sobretot era un enamorat de l'amor i enamorat de les dones, fa un dibuix de la dona, diguéssim, a més, amb un sentit de modernitat que és apabullante, que podríem dir, fent servir una paraula castellana. Però sobretot jo el que els demano als actors i les actrius, i jo amb ells, perquè estic a l'escenari, el que no podem és no ser vius a l'escenari. Però això que és molt fàcil de dir, però vius no vol dir que fem naturalisme, no vol dir que fem realisme, perquè estem, és com si estiguéssim cantant, estem dient el vers. Que sigui veritat, per això. Que sigui veritat. Aquesta recerca, que la diem en 2 minuts, després fer-la tangible és una feina quasi d'una vida. Clar, tu la teva vida t'ha marcat molt a l'hora de fer teatre, és a dir, per exemple... La teva mare es va posar malalta quan tu tenies 2 anys. Sí. Et vas haver d'apartar de la teva mare, d'alguna manera, no? Bé, això, jo perquè he fet 27 anys de teràpia. Sempre dic, no he resolt res, però ho tornaria a fer. O sigui, perquè és part del coneixement, no? I he tingut sort de poder treballar amb gent... I llavors, dintre d'aquesta part de recerca, de coneixement, doncs, amb 2 anys i mig vaig estar... O sigui, la meva mare estava malalta i... I llavors va haver-hi com un trencament, perquè ella tenia allò, una icterícia, en deien, no? I llavors jo tenia 2 anys i mig, jo ja era un noi sensible, m'imagino, acabava de néixer en Ferran, que ens portem 19 mesos, jo no tenia accés a la meva mare, i de cop i volta vaig patir una figura, diguéssim, que dintre de psicologia és molt clara, que es diu la figura de l'abandó, no? Amb 2 anys i mig, de manera accidental, no perquè la meva mare m'abandonés, no? Però jo ho vaig viure així, i un nano amb menys de 3 anys, la seva tendència natural és deixar-se morir. Llavors jo em moria deshidratat amb 2 anys i mig. Vas deixar de beure? Bueno, vaig deixar de menjar, vaig perdre el caminar, o sigui que jo em moria, diguéssim. Per la meva mare em vaig salvar gràcies perquè em van donar a beure aigua de Lourdes. O sigui, però la meva mare sempre... Jo estic viu, estava viu, ara ja... Clar, però en aquell moment suposo que no sabien què et passava, no en tenien... Bueno, tenia... Jo és que hi entenc molt poc amb geografia mèdica, però la simptomatologia era estar deshidratat. Jo no sé ben bé com s'explica això, millor d'algú dels que està aquí ho podria explicar. Que et faltava aigua. Que faltava aigua, no? Faltava aigua. Però vull dir que no sé com afecta en l'organisme, no? I per què el teatre? Perquè vas començar amb 6 anys a posar els escenaris. Jo els deia l'altre dia amb els de la Joven, jo porto 60 anys fent teatre, o sigui, la primera intervenció que vaig fer, perquè va ser en els Pastorets... A Horta, no? No, a la Passió, als Lluïsos d'Horta, però jo som d'Horta, al costat de casa. O sigui, un diumenge al dematí em van donar una túnica i el diumenge a la tarda sortia a l'escenari just al moment en què Jesucrist entra dalt del burro, entra a Betlem, a Jerusalem. Jerusalem. I a Betlem és on neix. I jo amb una branca d'olivera cridant Hosanna, Hosanna. Aquest és el meu debut en el teatre. Potser això també tenia alguna significació. I d'aquí a fer coses com aquesta. Perdó, és veritat. Sí, és que jo no puc viure d'aquesta manera. Que he sigut amb tu la dona més dolenta del món. I això no ho puc desfer. Ni el passat de la meva vida tampoc. Que no hi ha forces que ho desfacin. Que no he tingut coratge per dir-te el que he fet jo. I el que he consentit. I ara que em vas a matar. Ara t'ho diré tot. M'han tractat com una pedra dels camins que es fa anar amb els peus perquè rodoli. Mata'm.
Oh, ja ploraria. Ai, Déu meu. M'han tractat com una pedra dels camins que es fa anar amb els peus perquè rodoli. La Marta és meravellosa. Bueno, i té rebaixa, no? Clar, tu aquí feies tots els personatges de l'Auca. Sí, sí. Vas dir, no en tinc prou, en punt, fem-los tots. Jo és que la Terra Baixa... 2014, això era. 2014, exacte. El 12 i 13 de novembre es va estrenar temporada alta a Girona. Va ser una meravella. Va ser una cosa molt, molt particular. És que Terra Baixa forma part del meu recorregut vital i professional. Jo vaig fer Terra Baixa per primera vegada, dirigida per l'Armand Calafell, els Lluïsos d'Horta, amb el grup de teatre dels adults, i com no hi havia ningú que volgués fer el Manelic, m'ho van proposar, diguéssim, el més espavilat del grup dels petits. Jo tenia 17 anys i vaig fer el Manelic. O sigui, és la teva primera obra amb consciència. És la meva primera obra en què jo realment sento la identificació. O sigui, jo vull ser el personatge que estic representant. Jo, de gran, vull ser el Manelic. Jo m'he passat... Bueno, jo he tingut tres referents que eren... amb aquesta cosa física de la trobada de l'home i la bèstia, un era el Manelic, l'altre el Michael Jordan i l'altre el Marlon Brando, no? O sigui, aquesta cosa de trobada de l'home i l'animal, em provoquen com una fascinació. Michael Jordan? Michael Jordan, sí, sí, sí. Michael Jordan, que, no, jo veia aquells partits de les finals de l'NBA. Aquella bèstia, no? Aquella bèstia, ja. Però és que com es movia, no? Que de cop i volta agafava la pilota, s'aixecava i posava una llengua així, com al costat, i estava tot el món pendent, o sigui, si l'entrava guanyaven, si no, i ell s'aixecava i feia... Pam! Pam! I això va fer-ho diverses vegades. Llavors jo tenia realment com una mena de... com passa amb el Marlon Brando, o sigui, l'hauria i m'agenollaria. O sigui, hi ha com una mena de fascinació que em provoquen aquests superhomes, no? Clar, tu amb això també has cultivat molt l'elegància, no? L'atractiu, ets un home atractiu. A veure, madurito interessante m'he quedat, eh? Diguéssim, això... això no està mal, diguéssim, el madurito interessante. Home. I ara que m'he primat i tot això, l'altre dia em deia, oh, que guapo estàs, diu, bueno, però no ho faig bé o només és que estic més guapo? No, és que soc bastant coqueto, eh? I m'encanta, sí, sí, sí. Me recordo una vegada que ho explico, que jo era molt jove, eh? I anava pel carrer, perquè jo sempre del meu físic m'he sentit orgullós, eh? I però... ja has tret rèdit? Mira... deixa'm dir dues coses, i les diré ràpides. La primera és que anava caminant pel carrer, i me recordo el carrer allà a Gràcia, i anava caminant, i sentia dues noies que venien per darrere, i van caminant, i m'adelanten, i l'una li diu a l'altra, diu, sí, però de cara. Doncs la teva cara, durant molts anys, era una cara de malvat. Sí, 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 això no? És veritat. Però deixa'm que digui només l'altre, perquè sí, tu m'has preguntat si m'ha servit. No, no, i tens tota la raó. Però em van... l'altre que em va servir per entrar al lliure és perquè, de cop i volta, estàvem fent una obra Quiriquibú, de Joan Brossa, i a l'últim moment van decidir que jo també feia de copresentador amb la Carlota Soldevila, i van dir, li posem un frac. I com em quedava aquell frac, crec que van dir, ostres. O sigui, ja és aquella cosa de dir, hi ha alguna cosa del porte... Això, que... el que es té o no es té, allò que dèiem abans, que, ja, que ho portes. Però tu m'has preguntat... No, la cara de mal... que et feien fer personatges sí. Sí. De maldat, diguéssim, i de... O sigui, si mireu una mica, si fem un pla així, més curt, una mica rei d'Espanya... Bueno, no, clar, l'he fet, eh? La mèrit, eh? Diu, no. La mèrit, sí, sí. Diuen, no. La corona, símbol de la pàtria... Sí, sí. No, jo vaig fer-ho i em van donar un premi i tot, sí, sí, sí. Sí, bueno, amb el 23F, diguéssim, dirigit per la Sílvia Kerr. La Sílvia Kerr va dirigir, va ser una minissèrie amb l'Emilio Gutiérrez Cava, que feia el Sabino, la Mònica López... El dia más triste del rei, es deia? Eh? O el dia más triste del rei? No, el dia más difícil del rei. El dia más difícil del rei, sí, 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 sí. Ara no ho faria, eh? No? Home, ara no es mereix. Aquell home, en aquell moment encara estava amb la cosa aquella de... que ell li molestava molt, perquè vaig posar-me a llegir i tal, que deien allò de... ell li molestava perquè els polítics, no? El Carrillo i tots aquests, clar, no eren monàrquics, però van acabar sent juancarlistes. I llavors hi va haver un moment que jo vaig entrar una mica en aquesta simpatia del personatge, aquesta cosa juancarlista, però ara no, o sigui, em produeix tot menys simpatia. No sé si s'entén. Clar, tu has viscut molts anys a Madrid, tu. Viure, no hi he viscut mai. Vull dir que... Has anat i vingut. Sí, mai... ara tinc casa a Madrid, perquè des del setembre del 19 estic com a director de la Companyia Nacional de Teatro Clàssico. Però sempre la meva dona està aquí, els meus fills estan aquí, o sigui, l'Isaac, l'Unaix, vull dir que... i l'Alba, que és...
Doncs, i llavors tinc casa a Madrid, però mai he agafat els trastos que companys de professió, bueno, de la meva i de la teva, ho han fet, sí, sí, i s'han traslladat a Madrid. Això no ho he fet mai, fins ara. Què està passant a Madrid? Hosti, a Madrid hi ha una mena de... Madrid s'agrada. Avui és dia de reflexió, eh? Vull dir que avui no podem dir gaire cosa electoral, però... Ah. No, però sí, sí. Sí, sí. No, Madrid hi ha una cosa que s'agrada. Autoestima. Sí, com l'autoestima... I a vegades parlant amb persones, no?, com la Lana Belén o l'Israel Elejalde, no?, ells saben que és un sagrada que no se'l creuen, no?, que és més aparador que no pas... No?, perquè ja havien viscut altres moments gloriosos, no?, de la movida, en fi... De... Però funciona. Però funciona. Hi ha alguna cosa de la ciutat com una mena d'esplendorositat, amb teatre i amb tot. Hi ha una quantitat d'activitat, de produccions, de coses, públic que va al teatre. Ostres, és... És sorprenent. I aquí? Jo aquí hi soc menys. Em dóna la sensació de que són cicles, no? Perquè nosaltres érem un referent. Jo no sento que ara siguem aquest referent. Jo crec que ara, allò que passa, ens estem com recollint sobre nosaltres mateixos per tornar a sortir. Però és un moment de recolliment, no és un moment de sortir. Això no vol dir que hi hagi coses i iniciatives i gent fantàstica que estan fent una feina, però vull dir que és una visió... subjectiva, perquè jo no hi soc en el dia a dia, sobretot teatralment parlant, però em sembla que nosaltres no estem en aquest moment d'eufòria, d'autoeufòria, com pot tenir una ciutat com Madrid. Tu com vas veure el 2017? El 2017? Uau! El 2017... És que per mi el 2017 és el càncer del meu fill. Llavors... Feliç, perquè està donat d'alta, està fantàstic. Però vam viure... Jo dic que és un dels millors moments de la meva vida. Diguéssim, per mi hi ha un abans i un després de la malaltia de l'Isaac. Perquè van ser moltes hores d'incertesa. Tots els metges, Can Ruti va ser meravellós, el Fran... I la... Ja no em sortirà el nom. Bueno, que perdoni'm. Són els nervis. Però és un dels moments més macos que he viscut a la meva vida. Aquelles nits a l'hospital amb l'Isaac, allà, temps per res. A vegades miràvem un partit, compartint amb ell. M'agafa la fluixera, perdoneu. Bueno, perdoneu, no, si està molt bé que ens agafi la fluixera. I tant. Bueno, és que jo... Sí, hi ha com un abans i un després, no? Perquè realment jo tinc la sensació moltes vegades a la meva feina, com tenim una feina que és fantàstica, no?, que jo tinc la sensació que he pogut suplir a vegades la meva vida, la dificultat de la vida per la feina. I al final dius, no, és que no hi ha res que sigui més important que la vida. I llavors aquests moments així et fan aquesta sacsejada, no?, perquè l'important és que estiguis de quatre peus en la vida i un fill i una situació així et posa. Oh, et posa automàticament en situació i realment això et fa donar valor a les coses que realment en tenen. Jo, saps què passa? Que et preguntava pel 2017 per la cosa política. Sí, sí. Llavors, no, ja sabia que tu ho preguntaves, però per mi el 17... Però a mi el 17 és l'Isaac. Hi havia altres vides, hi havia altres coses. Llavors, sí, jo, vaja, a nivell polític, doncs... Sempre, jo què sé, sempre he dit que he estat pel dret a decidir i no sé què votaria, diguéssim, dintre de tot això, però jo estic treballant en un espai per posar junts a les persones. O sigui, jo em sento ciutadà de l'univers i sé que s'ha de treballar des de moltes vessants. Jo estic a Madrid tirant ponts, diguéssim, i veient aquelles coses que ens posen junts, sobretot els éssers humans, que establim clarament quines són les prioritats. Llavors, cadascú pot tenir les seves i jo les respecto. Jo vinc d'una família, com he dit abans, molt nombrosa, i dintre de tot això ens podem trobar molts matisos i els respecto absolutament tots. A mi m'agrada treballar per allò que ens posa junts i per allò que fa que hi hagi allò que no ens diferencia. I després hi ha molts matisos, perquè s'han fet barbaritats
moltíssimes i continuen havent-hi barbaritats, eh? Però la meva contribució penso que és des d'un altre lloc. T'agraden els premis? Home, moments m'han donat, hosti. Jo sempre dic, ara quedarà molt bé això, que diré, el millor premi és aquell que et dones a tu mateix. No? Però hi ha premis que tu no has anat a buscar. Oi, això no tinc perdó de Déu, eh? O sigui, una vegada no vaig anar a buscar un premi perquè creia que no me'l mereixia. No. Això és orgull, eh? Això és orgull. No. Bueno, orgull, que mira, és el gallito, perquè jo tinc una part així una mica gallito. Però t'agrada el reconeixement? Sí, home, clar que m'agrada. Mentiria si digués que no. O sigui, a veure, sé que el reconeixement és com tot, o sigui... És com les noies de Gràcia. És, no? és com un dolç, no? Un dolç. Dius, bueno, no... Com les noies de Gràcia, que miren per darrere, però quan veuen per davant... Digues, perdona. No, que sí, que clar que et fan bé. Hi ha moments claus, doncs, que a vegades n'apareix un que dius, ostres, aquest ara, mira, no? Perquè és aquell cop a l'espatlla o és aquesta cosa que sí, que hi ha hagut premis i reconeixements que la veritat que m'han agradat, però també és important saber que tot això se li ha de donar just el valor que té, no? Però, bueno, benvinguts siguin, sí. Josep Marc, moltes, moltes gràcies. Perdoneu la tos. Gràcies. No sé què hem parlat de moltes coses, però m'he sentit a gust. Gràcies. Gràcies.